El centre de la platja forma part de la xarxa d'equipaments ambientals de la ciutat de Barcelona. El centre de la platja obre les seves portes al juny de l'any 2006 i des d'aleshores ha anat evolucionant al costat de la ciutadania per atendre la gran demanda que hi havia referent a saber-ne molt més sobre el nostre litoral, els nostres mars i oceans. L'objectiu és apropar el mar a la ciutadania de Barcelona. Al centre de la platja tenim un programa d'activitats que està ofertat per tota la ciutadania, tant públic individual com per grup, i treballem de manera transversal en diferents eixos, com els moviments poblacionals, ja que estem davant del Mediterrani, però també la biodiversitat, el residu zero, el canvi climàtic, la maritimitat i aquest any també Ocean City. Treballem de manera transversal i a més de manera col·laborativa amb altres equipaments de la ciutat. El centre de la platja està situat en un lloc privilegiat, ja que estem a peu de platja i això ens permet utilitzar-la com una aula d'aprenentatge, d'experimentació i de descoberta, alhora que està situat al barri de la Barceloneta, que té una gran tradició marinera. I a l'equip del centre de la platja ens agrada molt una frase de la Sílvia Erl que diu: sense aigua no hi ha vida i sense blau no hi ha verd.